Carai, quin tub més llarg! Al fons de tot deu estar el nèctar! Però com s'ho faran els insectes per arribar-hi i menjar-se'l? De fet, cap insecte sembla capaç d'entrar dins d'aquesta orquídia, la Graecum sesquipedale. Llavors ningú aprofita el seu nèctar. Quina llàstima! No, jo no he dit pas això. Aquesta orquídia va ser descoberta a Madagascar, prop d'Àfrica, fa molt de temps. Com que cap insecte podia entrar dins seu i agafar l'aliment, en Darwin, en saber de l'existència d'aquesta planta, va imaginar que n'havia d'existir algun que hagués desenvolupat algun sistema alternatiu per recollir el nèctar. Al cap i a la fi, a la natura, els animals i les plantes evolucionen de forma conjunta en adaptar-se els uns als altres. En aquest cas, els científics van trigar 20 anys en trobar l'únic insecte capaç d'alimentar-se de la Graecum sesquipedale. Era una papallona nocturna que havia evolucionat conjuntament amb la planta, desenvolupant una llengua llarguíssima que li permetia xuclar el nèctar.